Fa 43 anys, el 1973, BMW presentava al món el seu BMW 2002 Turbo. En fa poc més de 30, sorprenia tothom amb el mític M3 E30, cotxes que van representar totalment la idea de BMW de dinamisme, màxima agilitat i òptim control del cotxe. Aquest any, la divisió Motorsport de BMW ens ha regalat l'M2, el darrer esportiu compacte que hereda els gens esportius dels seus il·lustres avantpassats. De fora estant ja li queda clar a qualsevol que el nou BMW M2 Coupé és un automòbil que pertany a la gamma M. El seu disseny deixa clares les seves intencions. Així ho confirmen el faldó davanter, més baix, proveït de grans entrades d'aire, els seus musculosos flancs que inclouen les típiques brànquies que distingeixen els models M, les llandes d'aliatge lleuger de 19 polzades amb l'inconfusible disseny de doble radis, així com el darrere, que mostra uns musculosos passos de roda i d'on sobresurten les cues d'escapament doble. El motor que mou l'M2 és un 6 cilindres en línia de 3.000 cm3 M Twin Power Turbo, amb una potència de 370 cavalls a 6.500 voltes. El parell màxim de 465 Nm arriba a ser per uns breus instants de 500 Nm amb la funció Overboost. En aquestes condicions, el nou BMW M2 Coupé, equipat amb la caixa de canvis M opcional de 7 marxes amb doble embragatge, anomenada MDKG, i proveït amb la funció Launch Control, és capaç d'aturar el crono tot just en 4,3 segons en accelerar de 0 a 100 km/h. La seva velocitat punta està limitada a 250 km/h. El BMW M2 utilitza tecnologia provinent dels seus germans grans o directament de la competició. Així que hi trobem, per exemple, els eixos del tren posterior d'alumini, provinents dels models BMW M3 i M4. Llandes d'aliatge lleuger de 19 polzades amb pneumàtics de diferents dimensions. La direcció M Servotronic, així com el sistema de frens M de materials compostos. Bona part de la superioritat del BMW M2 s'explica pel diferencial M de regulació electrònica, creat per optimitzar la capacitat de tracció i l'estabilitat dinàmica. Amb l'M Dynamic Mode del sistema de control dinàmic d'estabilitat DSC, ens permet un lleuger lliscament dels pneumàtics per derrapar controladament en traçar corbes en els circuits. Gràcies a aquest mode, el conductor pot gaudir al màxim del volant. I això és just el que ens disposem a fer. Engeguem. Traiem l'Start Stop perquè em fa molta ràbia. Ara m'agrada més. Bé, anem a seguir tot el ritual per fer el sistema Launch Control. El primer, desconnectem, control de tracció. Fora. Vinga, ja se'ns ha encès, DSC off. Ara, la primera. Ja tenim la primera posada en manual. Ara aguantem amb el peu esquerre el gas i accelerem a fons. Tenim aquí, el veieu aquí? Que guapo? Som-hi! Vinga, som-hi, a veure què tal funciona el tràfic. Comença a piscar, molt bé. Té molta tendència a marxar de cul. És molt nerviós perquè com que és amb distància en treixos molt petitet, de seguida que li donem una mica d'acceleració, el cotxe va marxant. Ara primarem la marxada. Podem amb encesos. Molt bé. Vale. Et fem lliscar una mica de darrere i ell sol, pràcticament, i ens està regalant una derrapada controlada. El BMW M2 és l'esperit reencarnat de l'M3 original, un compacte esportiu d'altes prestacions però prou pràctic i domesticable com per a conduir-lo cada dia. Ara bé, si decideixes posar-te en dificultats, l'M2 t'exigirà de tu també estiguis a la seva alçada.
encara que al final sempre hi ha un munt d'electrònica per a no patir amb els majors. Sense la brutalitat dels actuals M3 i M4, l'M2 ens regalarà diversió sense fi. Un M en estat pur capaç de fins i tot plantar cara als seus germans grans. I no diguem a la competència.